Hola, em dic Laia i sóc una estudiant de l'Institut de Sales de Viladecans. Us volia recomanar un llibre que es diu Allà on els arbres canten, de Laura Gallego, que m'ha semblat molt interessant i m'agradaria explicar-vos una mica de què va. És una noia que es diu Viana, que el seu pare és el duc de Rocagrisa i està promesa amb el Rubián. Es casaran, en teoria, a la primavera. Però durant l'hivern, totes les persones de Nòrtia, el seu país, es donen compte de que els barbars els hi volen atacar. Llavors, tots els homes de Nòrtia hauran de defensar-se. Mentre el Rubián i el pare de la Viana no estan, la Viana s'haurà d'aprendre a espavilar una mica més sola i fer cas una mica de les llegendes del gran bosc allà on els arbres canten. M'ha agradat aquest llibre perquè crec que és molt interessant i alhora molt graciós. Jo recomanaria aquest llibre als nens de la nostra edat i potser també als apassionats per la lectura una mica ja més petits.